L'Organització No Governamental per al Desenvolupament, Assemblea de Cooperació per la Pau, posa en marxa este curs l'exposició Veig amb el suport de la Diputació de València. Esta activitat educativa pretén sensibilitzar a l'alumnat de primària i secundària, així com també associacions juvenils i estudiants de cicles formatius, centrats en la integració social. Aquesta exposició el que pretén és, amb una duració d'una hora i mitja aproximadament, que els xavals i les xavales puguen reflexionar fora de les seues aules sobre diferents situacions que tenen a veure en la construcció de la discriminació, per a trencar tòpics i fer-lo sobretot que durant tota l'estància s'estiguen plantejant que no tot és com sembla moltes vegades i el rol que juguen ells per a, d'alguna manera, treballar per a trencar aquestes discriminacions que viuen quotidianament. La mostra consisteix en un circuit de jocs sobre prejudicis, discriminació i conductes d'assetjament. Al llarg del recorregut, els participants reflexionen de forma activa i participativa sobre la seva forma de veure el món. Amb aquesta finalitat, l'alumnat utilitza un passaport que van completant amb tot allò que observa a l'exhibició. Este recurs didàctic serveix per a continuar treballant aquests valors tant a classe com a casa. Perquè aquesta exposició està dins d'un projecte més gran, d'un programa que se diu Escoles sense racisme, Escoles per a la Pau i el Desenvolupament, i que el que pretén és després seguir acompanyant el professorat per a noves ferramentes didàctiques, per a continuar no sols un dia puntual, sinó en tota la programació que tenen ells als centres. La inauguració de l'exposició va comptar amb la presència de l'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, qui va fer un discurs apel·lant a valors com la no discriminació, la igualtat, la integració i la diversitat. Tampoc va faltar a l'acte la diputada de Joventut, Esports i Igualtat de la Diputació de València, Isabel García. La verdad es que la exposición yo creo que cumple, ¿no?, con el objetivo marcado de trabajar la diversidad, sobre todo el valor de la diferencia. Es importante que los jóvenes y las jóvenes aprendan que el ser diferente no es un hecho malo, sino que al contrario enriquece lo que es la sociedad. Eso que es el objetivo último de esta exposición, yo creo que lo cumple. La verdad es que cuando nos presentaron el proyecto a la Diputación de Valencia pensamos que no podíamos quedar al margen de una iniciativa como esta y lo que hemos conseguido es poder trasladar esta exposición a la mayor parte de municipios posible. D'altra banda, cal destacar que aquesta activitat compta amb el reconeixement del Ministeri d'Educació com a eina de suport al tractament pedagògic de l'educació per a la convivència. A més, a Espanya l'exposició ha recorregut totes les comunitats autònomes i en aquesta ocasió també estarà present en altres pobles de la província, com ara Sagunt, Ontinyent i Requena. Està previst que al voltant d'unes 600 persones visiten les instal·lacions, que estaran obertes fins al pròxim 26 d'octubre al Centre Sociocultural La Fàbrica de Mislata.